Què, Elna, no el trobes el teu nom? I Senseu. Què, la Elna no el troba encara? A veure, doncs, l'Ethan que vagi a buscar el seu nom. No, tu continua buscant el teu, Elna. Agafa'l. Molt bé. Molt bé, l'Ethan ha trobat el seu nom. Bernat, surt a buscar el teu. Molt bé. L'Alejandro, a veure si troba el seu. Què farem amb el nom? No li dieu, que cadascú ha de buscar el seu. Molt bé, Martina. Patrick. Què, Alejandro, no el trobes? Busca. L'Elna l'ha trobat. Molt bé, l'Elna l'ha trobat. El Patrick? No, aquest Patrick no és el teu. Torna-la a posar bé, que aquest no és el teu. Posa'l bé. I jo? La Júlia Torrent, surt també a buscar-lo. Va, Patrick, mira bé a veure si trobes el teu. Molt bé, Júlia. La Júlia Casals, a veure si troba el seu. Alejandro, has de pensar una mica. Pensa. I la Carla també pot sortir a buscar el seu nom? Molt bé, Carla. La Mireia? Alejandro. Doncs molt bé, Alejandro, aquest és el teu. Va, Mireia, a veure si el trobes. I el Xevi.